El projecte ONA, bàsicament, té tres parts importants que formen part del seu propi nom. La O d'ocupabilitat, perquè el que fem és treballar l'ocupabilitat de les persones. La N de necessitats bàsiques, perquè mentre les persones estan en aquest procés d'apoderament, que seria la tercera lletra, necessiten poder cobrir les seves necessitats bàsiques, i la A d'apoderament. És un programa de 2 anys de durada que comprèn també un acompanyament justament en necessitats bàsiques una mica a mida, segons les necessitats de cada una de les persones que segueixen el programa, i finalment també tot un acompanyament en l'apoderament per també incrementar el sentiment de dignitat de cada una de les persones que participen. Dintre del projecte treballem molt el que són les necessitats bàsiques, intentant aportar una cobertura de tal manera que la persona no tingui que estar patint per la seva necessitat immediata, que és menjar, pagar el pis, la rentadora que se m'ha espatllat, sinó que pugui enfocar-se en uns objectius que siguin a mig plaç, a llarg plaç i traçar un camí de futur.